La presentació del seu llibre havia de ser el dia 18 d'octubre. Evidentment, aquell no era un dia per fer-ho degut a tota la problemàtica que ha hagut política al nostre país. Però no podia deixar de vindre a la nostra ciutat. Tenia, doncs, una cita, ens ho devia, i avui ha vingut a complir-la. Però abans de presentar-lo, jo vull saludar la Ramona, que avui m'ajudarà en aquesta conversa. Estic tan contenta que avui hagis pogut vindre. Jo també, Tenia moltes ganes de conèixer-lo, també. Doncs ara em presentarem, però realment, quan ens van dir que el dia 18 no podia vindre, tu i jo vam tindre un disgust. Sí, una mica sí. Però bueno, l'esperança no es perd, no? Ja sabíem que potser tornaria, no passa res. Doncs avui ha vingut a presentar el llibre a la Caselles i està amb nosaltres, Javi Bosch. Bona nit. Bona nit, Mariví. I benvingut. Moltes gràcies. Home, el dia 18, després de la sentència, va haver-hi una vaga general que, d'una banda, teníem dret i ganes de manifestar-nos i de l'altra hauria estat impossible pràcticament El poder d'arribar apropar-se a aquí. Lleida. La veritat és que va ser un dia complicat i difícil, fins i tot per a nosaltres, perquè vam fer una programació especial que vam acabar, si no recordo malament, a la 1 de la matinada, i ens va moure tot, per dintre i per fora, vull dir, perquè realment no ens va deixar a ningú indiferent. Al igual que el teu nou llibre. Sí, no t'ha deixat indiferent? La veritat és que últimament ja saps que has agafat una línia que a mi personalment m'encanta. Doncs continuarem per aquí. Mira, ja veus, tan romàntic. A veure, aquest romàntic, No, però... romàntic, però... Llibres de sentiments, diríem. Mira. Sí, d'emocions, Sí. aquest d'explorar el món de la parella, de mirar dintre de les persones, de dir que els amors llargs poden ser revolucionaris i que hem de mirar de saber transformar l'amor perquè la guspira del dia a dia no ens converteixi la parella en rutina, en monotonia, en desgast, sinó al contrari, potenciar-la. No? En alguna de les teves entrevistes parles que amb aquestes relacions llargues que s'han d'anar transformant, que han d'anar canviant al llarg del temps, un mòbil es pot convertir en una caixa negra. Però jo, tal com ho planteges al llibre, sembla una bomba de relojeria. Bueno, ja està bé que tingui algun ensurt al lector. Jo soc del parer que els lectors sempre han de patir per alguna cosa. I per tant, aquí el lector sap una informació sobre el protagonista i la protagonista, la relació d'una parella del voltant de 50 anys, que fa 20 anys que estan casats, però que descobrim al primer capítol de Paraules que tu entendràs que estan al llindar d'un penya-segat, en un moment problemàtic, però ell encara no ho sap, ja ho anirà descobrint. No? I per tant, el telèfon mòbil s'ha convertit, com tu dius, en la caixa negra de moltes parelles o molts matrimonis. Si busquéssim les causes de què els ha passat quan s'han separat o s'han divorciat, segurament allà trobaríem els missatges de WhatsApp, d'SMS, de fotos, de vídeos, de cerques que s'han fet en aquells mòbils, els motius de la trencadissa. No? D'altra banda, també tenim la Joana, que li arriben secrets de diverses bandes i sap callar. Aquelles amigues, no? Aquelles amigues confidents. que pels dos costats ho té tot, Té tota la informació. té tota la informació, però ella ha callat també, vull dir... Celebro que ho diguis perquè m'han fet moltes entrevistes, però el punt de vista sobre aquest personatge, que no és els dos protagonistes, però que té un paper, un rol fonamental, perquè tu veus i ho dius, que ho sap tot, no? Un li explica una cosa, l'altre li explica l'altra, ell sap tot d'aquella parella i com juguen no només els dos protagonistes amb l'ús de la veritat, amb els secrets, amb el que diem, amb el que callem, sinó que ell, a més, amiga de l'una i amiga de l'altra, com ho gestiona tot això i el marrón que li ve a sobre, que és un marrón que moltes vegades a la vida hem tingut qui més qui menys. Clar, però aquest paper de la Joana trobo que també a la vegada és molt intel·ligent, perquè moltes vegades quan tenim una situació d'aquestes característiques, tant si vols tirar-te cap a una banda o cap a una altra, al final qui surt desquitxat ets tu. Sí. És una novel·la de 6 personatges, 3 homes, 3 dones, 3 parelles, però les 3 dones són molt intel·ligents i totes gestionen els seus sentiments i les seves relacions i el seu moment vital, crec que amb extremada intel·ligència. Podríem entrar sobre els homes i tot plegat, una miqueta en aquest sentit, algun més primari, d'altre més intel·lectual, bueno, què us he d'explicar que no sapigueu? M'agrada això de que Va ser, les novel·les són algú com tu, diguéssim, més singular, nosaltres dos, i aquí va més de 3 en 3 la cosa, Tres parelles, 3 sopars, perquè són d'un sopar a l'altre, d'un fi d'any a l'altre fi d'any, però també hi ha el sopar de Sant Joan, entremig. Gairebé m'ho vaig marcar com un exercici d'estil, de dir, vull que aquesta història es concreti en el pas del temps en un any. I per tant, a través d'aquests 3 sopars pràcticament simètrics amb la Revetlla de Sant Joan
del Cap de Creus al mig, que és on explota tot, com tu deies abans. Lògicament, per saber la vida dels personatges haurem d'anar abans per saber què els passava. Però volia constranyir-ho en un any perquè en l'anterior novel·la era, en canvi, una novel·la de nosaltres dos, una amistat que es anava trenant a poc durant 30 anys. Diferents etapes, sí. I vaig voler, centrar-ho en el temps que la Terra gira al voltant del Sol, com ens pot arribar a canviar la vida. Per cert, portada de Venècia. Sí, Venècia sí que està canviada aquests dies, eh? Sí, bueno, Venècia és com nosaltres. O sigui, trio Venècia i el tercer sopar el fan a Venècia al cap d'any del 18, perquè Venècia és una ciutat que lluita per no desaparèixer. Que la carcanada sòlida dels seus edificis se saben que són finits, que un dia o altre, i si no fos pels enginyers, amb tota aquesta aqua alta i les marees ja hauria desaparegut, però que s'aferra a la vida com ens hi aferrem nosaltres. Què té d'especial el món de l'arquitectura, el món de la gastronomia, el món de l'art en totes les teves novel·les, però en aquest cas en aquesta que aprofundeixes tant? Que la bellesa ens fa la vida més feliç. Que la vida és viure tant temps com puguem i ser tan feliços com sigui possible mentre hi som. I en aquesta segona vessant, emocionar-nos mirant un bon edifici o sentint una música que ens emociona, o mirant una pel·lícula o llegint un llibre, si tot allò ens emociona, a la llarga ho recordarem, abocarem aquells sentiments que hem tingut en tenir aquelles experiències. Per tant, la recerca de la bellesa en aquests personatges de Paraules que tu entendràs o en les dues novel·les anteriors meves és una constant. Hi ha hagut feina amb tota aquesta part d'arquitectura... Sí, perquè jo no en soc, jo no sé ni dibuixar, ni agafar el llapis, ni ser de matemàtiques. I per tant, he hagut de recórrer a alguns coneguts, no amics, coneguts arquitectes, perquè em deixessin anar a les seves reunions, seure en un racó i escoltar i veure com parlen amb els seus tècnics, amb el client, com fan la visita d'obra, per després, quan el personatge protagonista és arquitecte i fa la seva visita d'obra, tot allò s'assembli a la realitat. Considero que els arquitectes tenen visió de futur, són imaginatius, tenen passió pels detalls, que jo també, i a més tenen voluntat de transcendir. És a dir, saben que la seva obra quedarà en un context que han d'imaginar com serà d'aquí, no 2 anys, sinó 20 anys, 40 anys, perquè quedi l'obra. Quedarà l'obra, però ells no hi seran. I potser aquesta és una forma d'immortalitat que tenim, que quedarà la nostra obra, però nosaltres ja no hi serem per llei de vida. I atès que el pas del temps m'interessa tant i m'apassiona tant, potser aquesta és una manera de quedar-nos en aquest món un temps més. Jo veient i llegint com anava desenvolupant-se el llibre, m'he donat la sensació que igual el Xavi Bosch té ganes d'anar a Masterchef. Te veia amb una soltura i amb una dinàmica parlant de... Ara et sorprendré. Jo soc molt llepafils. A mi doneu-me menú infantil. Macarrons i carnes rebossades. Doncs ningú ho diria. I ho passo molt malament. I a més, últimament, a tot arreu, al final li posen una cosa verda, cibulet o julivert o no sé què és, que m'ho esguerren sempre tot. Ara sí que m'has trencat, perquè dic, clar, jo imagino que hem de convidar a sopar al Xavi Bosch, clar. Així estic jo, macarrons i carnes rebossades. Així és com el nostre company Edgar, que cada vegada... No, clar, si el convides a sopar, dona-li truita de patata i ja està. O pa amb tomàquet. I ja està. Soc feliç. Pa amb tomàquet i pernil i soc feliç. Llavors, com t'has assessorat? Perquè d'un-i-do tota... El que sí que m'ha agradat sempre és intentar acompanyar la meva família a bons restaurants i passejar-me pel món. I aquí la protagonista, la Mara Lincoln, té una agència de viatges molt selectius, molt exclusius, i, per exemple, per 4 clients molt rics nord-americans els hi munta una volta al món en 10 dies a través dels 5 grans xefs, els 5 grans restaurants del món. Hi ha un dia van a Japó, un altre dia van a Dinamarca, un altre dia van a Itàlia, hi ha un dia que van a Girona, al celler de Can Roca. He tingut la sort d'estar en alguns d'aquests restaurants i m'hi fixo molt i veig com la gent gaudeix. I jo només penso en pagar el compte correu, pagar el compte a l'hora abans de marxar o fer un simpa o menjar per reducció l'única cosa que m'agrada de la carta al final. Sempre hi ha un primer i un segon que et salva. Però és igual, no hem vingut a parlar de les meves dèries. No, però m'ha sorprès moltíssim perquè utilitzes un vocabulari superexquisit a l'hora d'expressar molts plats. Amb tot. En la literatura... Sí, la veritat és que en tot. Després d'haver publicat 6 novel·les en 10 anys, que ara fa 10 anys em vas convidar pel Se sabrà tot quan vaig guanyar el Premi Sant Jordi, m'he adonat que en l'ofici de la literatura, que en l'ofici d'escriure en novel·la, ficció, gairebé tot està en els detalls. Els detalls de les descripcions marquen la diferència
d'un llibre respecte a un altre. Un llibre hi ha molta acció, hi ha descripció. La part de descripció, sigui el percentatge que sigui, m'agrada, potser per deformació professional periodística, que sigui molt fil per randa d'explicar les coses com són. Un edifici, una persona que existeix de debò, un menjar, un restaurant, una escena de sexe, que aquí en aquesta novel·la n'hi ha bastant. Això era també una de les preguntes. La Ramona diu, jo no puc marxar sense preguntar-li això. L'última és la que jo. Aquesta la vull preguntar perquè aquesta és més suau. Simplement que està tractat el sexe en aquest, ja més que les altres, no? Sí, n'hi ha més. Però amb molta elegància. No espantem. I potser és més difícil escriure escenes de sexe explícites però amb molta elegància que no escriure-les... Mira, això ho he explicat fa una estona en la llibreria Caselles, que hem fet una presentació magnífica, sempre em tracten molt bé, una de les millors llibreries de Catalunya, la teniu a Lleida, és una sort, i he explicat que escriure de sexe és un risc, perquè pot quedar cursi, pot quedar barroer o groller, o pot quedar massa de manual d'anatomia. I per fugir d'aquestes coses, de nou m'he fixat en els detalls, he mirat de trencar codis, de buscar un vocabulari nou, diferent, de posar-me molt en la pell dels personatges al moment d'escriure aquelles sensacions tan agradables que tenim tots quan som al llit en aquestes circumstàncies, i deixar-me anar, mirant que no quedi ni cursi, ni barroer, ni anatomia. Doncs ho has aconseguit, ho has aconseguit. No són les 50 sombres de Bosch. No, per sort. Vendríem molts, per això. Home, però també en vendràs molts igualment. No, la veritat és que ets un autor molt esperat i estimat, vull dir que la gent de seguida espera el teu nou llibre. A vegades, ja hem d'anar marxant perquè ja m'estan dient que se'ns acaba el temps, però saps allà vegades que diuen buscant un nom, a veure, aquest com el diré, l'últim llibre de Javi Bosch. No cal. Mira, algú com tu implicava els lectors. Nosaltres dos els tornava a implicar. I aquí vaig voler, en aquesta tercera novel·la més emocional seguida, tornar a implicar el lector amb el títol. I li vaig robar un vers de la cançó del Ne me quitte pas, de Jacques Brel, que diu «J'inventerai des mots insensés que tu comprendràs», i inventaré paraules absurdes que tu comprendràs. Paraules que tu entendràs. I d'aquesta manera tornava a englobar el lector. Paraules que tu entendràs. La pregunta que era... Ai, quina por que em fas. Marxo. No. Que al començament de la secció, que ara vinc de tant en tant, vam parlar de que la novel·la negra té molta visibilitat, festivals, que no sé què, però jo vaig dir, això no vol dir que es vengui més. I com tu has escrit les dues facetes, aquestes últimes més de sentiments i les altres són més negres, tu crec que confirmaràs que van molt millor aquestes que les altres? A nivell de vendes, suposo que depèn de cada autor i de cada novel·la, però a mi aquestes tres m'han anat molt i molt bé, no només a Catalunya, sinó també a l'estranger, amb algú com tu, per exemple. Es tracta, igual que nacionalment diem eixamplar la base, també a l'hora d'escriure es tracta d'eixamplar la base de lectors, i per sort això ho hem anat fent gràcies a gent com tu, amb el teu blog, que en parles sovint, i en la difusió que en feu als mitjans amb entrevistes com aquesta. Javi, gràcies. Gràcies de veritat per estar una altra vegada amb nosaltres. Sí, se fa curt sempre. S'ha fet curt, però a mi m'han dit que m'he passat de temps. Vull dir o sigui, que aquestes coses que passen, de veritat, molt agraïts que hagis vingut avui a Lleida a presentar la teva nova novel·la, que tinguis molts èxits, que els tindràs, perquè al final és constància i feina, i tu això ho domines, i a més ho fas molt bé. Parlant de constància i feina, la teva, Marí. Gràcies. Oi, ets un sol. Deixem-ho aquí, gràcies.